vingut a veure circ, dormirem aquesta nit i demà tornem cap a baix. Teníem les entrades d'abans de la pandèmia i ja vam aprofitar i vam venir a passar tot el cap de setmana. Hem vingut a fer un viatge i res, aquí a disfrutar. Bueno, passar molt bé. A veure-ho, vull dir, el Circ de Soleil té molt nom i venim a veure si realment això és el que compensa. Venim cada any. Ho intentem. Aquest any ha sigut sorpresa perquè es pensaven que com que marxen de vacances que no podrien venir. Portem 7 anys venint a veure el Circ du Soleil. Normalment venim sempre al primer cap de setmana. Vinc sempre amb dues amigues. L'espectacle és una posta en escena bestial i molt professional. S'ha de viure, perquè la música tot acompanya, jo trobo que sí, s'ha de viure això. Bona nit, Andorra! Genial, o sigui, brutal. Jo tots els anys m'ha agradat molt, però aquest any, no sé, sembla que interactues molt més amb ells, clar, et fan ballar, tot això ha sigut espectacular, de veritat, he disfrutat moltíssim jo. Sí, m'han tret a ballar, és que a mi em costa un poc aquestes coses. Ens ha encantat. Ha sigut molt xulo. Ha estat força bé, molt espectacle i molta acrobàcia, molt bé, molt bé. Genial, espectacular, en serio, impresionante. Molt bé, la música ha sigut Perquè la coneixíem. sí, molt coneguda, però molt bé, molt bé. O sigui, superencertada, jo crec, la música. És el quart que veig d'aquesta gent i m'ha agradat molt, però el soroll era tan intens que no sabies a vegades si eres a dintre la pista o no. Un pèl massa de soroll, però molt bonic. El soroll per mi no ha sigut cap problema i m'han encantat les acrobàcies i tots els números. Demà mateix hi tornaria i satisfactori, val molt la pena. El circ és molt bo per tothom i si és circ d'aquesta qualitat, torno a repetir, encara és més. De veritat que és espectacular, jo ho recomano a tothom.